Bueno, 28 d'abril de 2021, avui un dia així una mica boirós, estem aquí al Prat de l'Agulló, ens dirigim cap al següent ressalt a fer la via anomenada Pastel de Marzo, una canal que trobarem més cap allà. Estem aquí tractant de buscar l'entrada de la via. Ara una mica s'ha despejat, però no, està molt cobert i no s'acaba de veure ben bé quina és la seva entrada, no? I alguns corredors que podrien ser practicables estan com molt pelats de sortida. Estem aquí... No sabem on estem, la veritat és que hem començat a pujar un corredor, estàvem buscant el Pastel de Marzo, que és el que queda més a la dreta de la Serra dels Cortils, i, bueno, com veieu està tot molt cobert i es fa difícil esbrinar quina és la seva entrada. Llavors, mira, per aprofitar el dia estem entrant per aquí i creuem els dits, no, Marc? Que estiguem parant del corredor correcte i que no tinguem un ensurt, no? No estan gaire formats perquè no hi ha molta neu. I pot ser que ens toqui un mixta, per això ens hem encordat, perquè sempre a la prudència. Molt bé, doncs vinga, cap a dalt i sort. Aiguaneu, aquí a la cara nord del Cadí, buscàvem una via anomenada Pastel de què? De Marzo. Pastel de Marzo, estem a l'abril, tirant de maio ja. Vale? Però un pastel ho és una mica, eh? I ens estem enfonsant molt, ens hem embardissat una mica per una espècie de... mig dia dret, de pedra, terreno mig mixto, i ara sembla que hem sortit aquí a un lloc que ens dona esperances de seguir corredor amunt. Que podria ser la sortida, sí. Aviam, vinga, doncs. Bueno, estem fent allò que la iaia ens va dir que no féssim, que era ficar-nos en sidrals, no? I, bueno, aquí estem, no sabem on estem, i ara el Marc una mica s'avança a veure si tenim la sortida a prop o què, el temps està complicant. Un segon, Marc, espera. Tota una experiència, hem arribat al cim del Cadí. Bueno, ens hem posat per un corredor que no sabíem on ens portava i més o menys ens n'hem sortit força bé. Heu de fer un parell de passos claus així en mixta, però que el Marc els ha obert com un champion. Molt bé.